He de dir que tant la Roser com jo estem aquí Davant unes 200 persones, el cap de llista de la CUP per la circumscripció de Barcelona, el periodista Antonio Baños, va defensar que és imprescindible unir la qüestió social amb la qüestió nacional. Baños va començar el míting afirmant que des d'aquesta candidatura no s'investiria Artur Mas com a president de la Generalitat i va deixar a l'aire la seva política d'aliances. En política no ens fiem de ningú, perquè nosaltres venim d'un món que és el del carrer, el dels moviments socials, el dels sindicats, on hem vist que els partits, doncs, els últims 30 anys, no ens fiem d'aquest, sinó els últims 30 anys els partits polítics el que han fet és trair moltes de les aspiracions populars. Nosaltres entrem en política per malfiar. Nosaltres no ens fiem però no traïm, que és molt diferent. Desconfiem de les intencions de tothom, però negociarem amb tothom i evidentment no traïm una cosa que veiem claríssima, que és que hi ha un anhel massiu popular perquè Catalunya acabés esdevenint una república de manera immediata. A l'acte hi eren presents també els dos cardedeuencs que seran a la llista al Parlament de Catalunya a través de la CUP Crida Constituent. Per una banda, el regidor de l'Ajuntament de Cardedeu, Hug Luquetti, i per l'altra, la militant d'Endavant, Roser Homs. Respectivament, ocupen la posició 57 i 66 en la circumscripció de Barcelona. I social d'una part del nostre país i també, doncs, a ningú se li escapa.